Anem amb una altra ruïna. Serà la quarta ja. Quarta ruïna d'avui. Una altra ruïna, a veure què surt, Toni. Alberto Barrachina. Alberto Barrachina! Hola, tenim! Allí està! Aplaudiment per l'Alberto! Hola, Alberto. Hola. Què tal? No m'esperava, No t'esperaves? Jo pensava que ja estava salvat i no, para nada. No et pots relaxar en cap moment aquí. Si això acaba de començar, ja ho veureu. És ritme, potencia i estas cosas. D'on vens, Alberto? Yo vinc vinc de la uni, ara, que estudiava Bueno, Elche, ya. però... ¿De dónde soy y dónde vengo, eh? Ja, jo soc de Mataró. De Mataró. El Badalona romàntic, el Badalona maco. Romàntic? El Badalona maco, eh? Hòstia, És veritat Mataró. que la campanya de turisme de Mataró no han sigut molt ambiciosos aquest any. El Badalona maco, Mataró, no t'ho perdis. Oferim el que podem oferir. Què estudies? Espero que no sigui publicitat. M'agradava. No sé, quan era petit vaig veure Mad Men un cop i vaig dir, molt bé. estàs beure i fumar puros. Clar, és el que et va treure. Amb No 10 vas anys entendre jo molt vaig la dir, sèrie. esto es lo que me gusta, esto. Amb 10 anys ja? Amb 10 anys jo vull fumar de Jo gran. ja era molt... Joder, Sí. I ara ja eres un lobo de la publicitat, eh? No, ara estic deprimit, no sé, faig medicina. No piquis avall d'aquesta manera. Faig medicina. Fas medicina, home, perquè quina sèrie vas veure? House. I vas dir, ara vull fer això. És que sí, House i Anatomia de Grey vaig dir, pues, mira, pots anar amb bastó i follar molt i m'agrada. Molt bé, molt bé. Ojalà No captaràs mai... Les dues coses que un necessita a la vida, bastó i follar molt. Sí. Molt bé. Molt bé. Endavant amb No sé, és que ara estàvem parlant, vinc amb el meu amic i estàvem dient, quina ruïna expliquem? Perquè tenim dos. Tengo un viatge que vam fer junts que és A punto de morir i una experiència traumàtica que incorpora, no sé, un iaio despullat i jo robant-me. O jo digo, quina us agrada més? Ah, que no era la mateixa. No, no és la mateixa. Jo Una la és del iaio, a veure, la del iaio pintava interessant. la del iaio, però és com tiene dos partes. Bueno, Soni, pues vamos con la primera. Explico. M'estic aguantant, és que tinc molt poc pols i entre los nervios i tal és com noto que el tremola, això. No, tranquil. Soc un poco Michael J. Fox. No passa res. Tu sent metge ho hauries de saber millor que ningú en aquest Perdó. No, això es talla? Això és Això es talla, el que tu vulguis, vale. No, Això no ho diguis mai operant mai, eh? Això es talla. Bueno, t'expliques, va. té dues parts, va, vinga. Vale, pues vamos a l'any passat. L'any som-hi. passat obrim el grup d'amics, diem, hoy cenamos. Sopar. Anem a sopar, loco. plan Buah. loco. Plan loco, Buah. un bocata Tagliatella. i clar, tots teníem molta feina i vam tenir la idea aquesta de, pues, abans de sopar, anem a fer feina al bar, no? Traiem el portàtil, queda molt hipster, jo vaig escriure un guió aquí i tal. I jo venia pues, amb les meves coses, el meu amic que fa pues, audiovisual venia amb les seves càmeres, hostal, on amb el TFG i ja està. I sopem, i ja entre les birres d'anar a fer feina i les del sopar, moltes risses, diem, va, anem a puto Alcarràs. Estava a la pel·li d'Alcarràs ahir on fire, anem a Alcarràs a veure el poble. Realment, quan veus una sèrie o una pel·li, t'obsessiones, eh? Sí, és. No, Total, la que te'n cosa vas al Carràs. és aquesta, ¿no? Estamos como, bueno, va, pues, locuras, vamos al Carràs, tal, fem birres, pues anem, i vam agafar el cotxe i vam dir, no podem, no, això no estàs bé, anem al bar. I aquí va acabar... Aquí no. Vam continuar, pues, i ens vam enxitxar, vam sortir a Club, la discoteca de moda de la City, Sí. i pues, vam deixar les coses en el cotxe, Ai. la nit com, sí, molt graciosa. De fet, vam conèixer com gent del Carràs, de la pròpia... Hi havia com un grup de gent que havia dit pues, fem al revés que nosaltres, anem a Mataró a sortir de festa. Que sol ser més No habitual. hi ha cap pel·li que es digui Mataró. De moment. De moment. De moment, això, pues, la nit. I en un moment, jo és com... Fins i tot com havia conegut a una noia i em van dir, aquesta està interessada. Jo començo ja aquí a he rechazado esto por miedo al rechazo. Por que et rebutgin, rebutges Sí. tu. Exacte. Molt bé. És una estratègia complicada. Sí. Soy un poco un caparazón. Un win-win, però al revés. Lus. Bueno, la cosa és que jo ja estic ratllat i em tiren un gin tònic a sobre, pues, tota la samarreta mullada, i dic, aquí la nit ja ha acabat. Clar. O sigui, això era, la broma aquesta s'ha allargat, anem al cotxe i veiem un forat a la finestra. Però, o sigui, a l'Ocean's Eleven, molt ben Ocean's tallat,
Ja, la teva època de... Sí. No. Quantes pel·lis han sortit ja, no? Jo sóc un puto bric aquí, no m'avorreixo No sé, i miro sí, pel·lis sí. i tinc obsessions. És com les meves dues personalitats. Val. Però bueno, total, que em van robar l'abric, el portàtil, les ulleres... Ostres. O sigui, la ruïna, més enllà de pues, nos han robado todo, és que el dia anterior jo havia anat al gimnàs, anàvem després a veure Batman i... No, digue'm que no. Sortia a combatre el mal a la això no nit. té res. O sea, el detall de Batman és perquè Batman és una pel·li de puta mare i lo digo. Batman. I ja jo, pues, com anàvem i la pel·li era en 3 horata, pues, tenia poca bateria i vaig deixar el mòbil a carregar al vestuari del gimnàs. Sí. I vaig anar-me a dutxar i estava com solo perquè és l'hora, era divendres, l'hora de que no hi havia ningú plenament confiat. A més, no havia pensat, lo van a robar. Total, surto de la dutxa i no hi ha mòbil. Va. I apareix un iaio despullat. Ja sé qui és. La putada és que jo sí que sabia qui era. Ah, sí? Perquè va sortir el tema, o sigui, és que això va ser ja com... Més endavant vam començar a entablar conversa, que era com incòmoda, però em va explicar la seva vida i dic, hòstia, però tu has treballat a la mateixa universitat on estic jo, tu has estat profe d'aquesta assignatura que estic fent. Tot això despullat, ell. Tot això despullat, es veia, pam. I jo, com, bueno, pues, bones vistes, no sé. No funcionava. Ui. He perdut el telèfon. Y flagazo. Era una lección. Te lo he quitado porque hoy yo no te he robado el teléfono, pero mañana te lo pueden robar. I el telèfon no me'l van robar. Aquest senyor va salvar el teu mòbil d'aquest... Van robar tota la resta, però el mòbil no. Jo no ho he entès, eh? El senyor em va dir... El senyor despullat? El senyor despullat em va dir el teléfono te lo van a robar mañana Sí. i em van robar tot Menys el telèfon. menys el telèfon. No, bueno, ja està. Creus que era el senyor despullat que va amb un cop de... La idea seria em faria gràcia. No? I- Home, és Un senyor peliculero. despullat robant a les 3 del matí per allà a Mataró. Despullat, també. Despullat també, perquè per tu aquesta persona va despullada sempre, eh? Sí. No, ja no, és que no I me l'imagino amb roba. I Ja. quan vas anar a la policia, una roda de reconeixement amb iaios despullats, reconeix... Reconeix els testicles i els que li arriben a Estan tots terra. amb roba. Jo, perdona, podem fer una cosa? No sé si t'ho han demanat mai, però treure tota la roba als delinqüents. És una petició. Això, crec que aquesta pel·lícula jo sí que l'he vist, també. Aquesta. Aplaudiment per l'Alberto, gràcies.